Una entrevista que tots esperem i jo de confessar pues, que també. Pues sí, la, tedia, la, la tenim ahir en el balcó de l'Ajuntament, a la vicepresidenta del Consell, però avui tenim a la fallera major de eh, la falla El Cid, eh, Mònica Oltra. Què tal, Mònica, com estàs? Què tal, bona nit, molt bé, vosaltres. benvinguda al remat. Gràcies. Ben acompanyada per el pel i Pepa, per sí. un dels teus col·legues no? de, del sí. món de les falles. Sí, som ah, col·legues, amics, veritat, Rafa. Sí, bona, bona nit. sí, i més entre presidents tenim que recolzar-se, no? En claro. si no, el moment tan durs que tenim, o estem junts o, o no fem falles. I t'estava preguntant abans, que com va sí. tot, si estàs nerviós. Em dies que no, jo sí. No, la veritat és que no. Quan tens un equip de treball tan bo com el que tinc i confies en la gent que està al teu voltant, és molt més fàcil, no? Te pots anar a casa tranquil perquè saps que les coses, encara que tu no estigues present, gent va sí, i va tot avant. Ja tinc falla en la plaça, ja estic tranquil, ja <laughs> podem ja està Fet. Exacte, això ja ho tenim. Bé, jo he de dir que no és que estigui nerviosa perquè no tinc un equip, eh? és que sóc nerviosa i ja està. <laughs> tu és nerviosa, Mònica? Jo, jo... sóc ser prou nervioseta, però m'ho he pres en calma, perquè si ara me poso nerviosa no arribem al dia de neu. I jo he decidit viure cada dia i dir, ui, que toca, i no pensar en el que toca demà. Agenda. Així no és que, agenda. Per cert, avui, eh, i disculpa, sí, Emma, no, no. teniu, en quant acabeu d'ací el remat, sí. tenir un acte no? eh, Exacte. oficial a... del vostre sector, no? Sí, a més és l'últim acte ja de, del sector. O fem tots els anys, eh, fem un concurs de portades de llibret, fem l'intercanvi del llibret oficial de l'agrupació la, i és l'últim sopar que fem tots junts abans de les falles, pues, a desitjar-se bones falles, totes les falleres majors ja pues, aprofiten i se, i se sopar per a despedir-se, desitjar-se unes bones festes i la veritat és que en el nostre sector estem molt units, o sigui, és, un, és un acte molt, molt important, ja anem en el brusó, ja anem tots preparats i la veritat és que un acte molt molt bonic, la veritat. Doncs uh -huh. pues res, que vaig anar molt bé, però abans vos sí. tenim així. <laughs> I jo, clar, ineludible, he de preguntar eh, perquè eres Mònica Oltra, vicepresidenta, i Mònica Oltra, fallera major. Estàs eh, a l'aparador Sí. com es porta això? So, perquè ja saps que fas el que fas i vas estar més que altra persona, que altra dona. Bona, bueno, pues jo crec que en paciència, en flexibilitat i en humor, sobretot en humor, uh -huh. perquè realment eh sabíem que farem el que farem, te van a criticar, no? Van a criticar qualsevol qualsevol cosa, no, de o bé del vestit o del parar o de però ho hem dut bé, no, Rafa? Jo crec sí. que ho hem dut molt bé. I... Sí, la falla és que ho han desperfectament. Des És la nostra companya, segons fallera major, com diu Mònica, ens han criticat una barbaritat, sí. a ella, a mi, a la falla, a tot el món, però ho hem dut bé, perquè la gent d'això és per les xarxes socials. Després, en persona, tots els actes sí. que hem tingut, cap problema al revés, la gent ha anat a fer-se fotos en ella, i molt de carinyo, molt de respecte, o i sigui, ha sigut un any, la veritat és que és molt xulo, sí. molt guai. I en la falla, doncs, com sempre, no? la bo de la falla, Bueno, Carlos Galiana publicava també este cada mm. setmana un article que deia jo en la, en la falla només sóc Carlos, no? I a mi me passa això també, jo en la falla soc Mònica i, i en Mònica pues, eh, els 24 anys, no? 25. Quasi <laughs> 25, 25 anys Ja porto, ja. Que porto en la falla i, i vaig a, I és el lloc on, a més, jo crec que els dies de falles per a mi són el, realment els únics dies de l'any que jo descanse no descanse físicament, perquè tot el món que, que és faller ja sap el que, lo que, lo que uno se rebenta en falles, però sí que descanse del cap, no? perquè entra en immersió fallera i desapareix un poquet tot el voltant. Aleshores ha sigut això, organitzar-se, compaginar agendes, jo crec que he estat en quasi tot el que tenia que anar, eh, Rafa ho deia, diu, està anant a tot. I... El complet, el complet. Més que jo, eh? Alguns actes <laughs> més que jo, que jo no he anat a tot. Sí, i perquè jo també representa la meva falla i jo tinc que estar a l'altura, no val... Clar, part que sóc vicepresidenta i tinc moltes obligacions, però també tinc l'obligació de, de representar bé a la meva falla i que els, els fallers i falleres se senten orgullosos de la seva fallera major i, i crec que, que ho hem aconseguit, ho estem aconseguint. No? I per què en guany? Vull dir, és un any especial per alguna cosa concreta? O? Pues ha sigut en guany per diverses raons. Jo ja feia, feia diversos anys que, que volia eh, sempre per una cosa o altra no havia pogut ser, perquè havien convocat eleccions generals, perquè i entonces l'agenda política d'alguna manera m'havia impedit eh, fer-ho. I en guany, pues, ja el, el, meu xicón, el menut, té 11 anys, el major ja havia sigut president infantil, jo volia, tenia la il·lusió, òbviament, de que el menut també fora president infantil, i si fas a un tens que fer a l'altre, això és així, en tens, tens dos i tens que fer el mateix tracte, ja t'entraràs tu quan els ja tres... Ja te tocarà, que <laughs> tu t ho t ho a també a tens dos. I, i vaig dir, doncs pues mira, de una a tot i ho empastrem no, tot ja. I entonces, com total, tenint el xiquet, pues has d'anar igual a les presentacions, has de vestir-lo, pues és una complicació afegida, perquè no és el mateix vestir a un xic que vestir-te tu també, però vam dir, mira, d'una any ho fem tot, ja jo complís que el meu somni, i ja no se me, si no se m'haguera quedat i se regomé jo dins, i ja pensava que ja tocava, i si, ja això ho major, però no, ja no tan major, ja no s'havia de fer tan major. Mònica, estem veient imatges de la teva exaltació, sí. com vas viure aquest dia, perquè sempre és un dia molt especial, no?, per una fallera major. Sí. Bueno, aquest dia, i aquest dia vaig plorar, vaig riure, eh, me, bueno, vaig tindre moltes emocions, ahir estan les imatges, i va ser un dia, bueno, a banda, ells se curraren una, una presentació. Rafa és un gran artista, ho sabeu, a més és la veu de les falles, és actor i, i sempre fa presentacions eh, extraordinàries, però per a mi, òbviament, està ha sigut absolutament inoblidable, no? I, I ella ho sap, que jo he complit un somni i aquest dia jo estava feliç. Jo crec que se pot dir la paraula directament feliç, no? Abans parlaves d'ell i Carlos Galiana va estar, sí. que és polític, com a amic. I va, estar com amic. Tindre un paper important, no? Sí, ja havia, havia escrit el guió de, mm. de la presentació, era un guió, molt, era un guió molt, molt divertit, molt sarcàstic, se clavava en tot el món, inclòs en mi, mm. que és el que toca, perquè les falles tenen que tindre aquest punt irreverent, eh, amb el poder, i crítics, i satíric, no? i, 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 satíric, i sarcàstic, no? I, doncs aquest punt irreverent, no?, i transgressor, i, i vaig a... Sí, va estar molt bé, molt bé. Altra aparició va ser de Ximo Puig, però en vídeo. Sí, en vídeo, el president. I això també va ser una gran sorpresa. De fet, hi ha alguna foto en la que, quan el vaig veure, la veritat és que va saludar i ens va desitjar a tots bones falles i va ser una gran sorpresa, també, sí. Bueno, Rafa, tu la gent per carrer te diu quan t'escolta i no te coneixia en personal, i sabeu, i sabeu de què em sona perquè clar, el món de les falles eh, és un món, vull que això no, tancat, no? Sí. quan t'escolten la veu, te relacionarà amb el palau de la música, no? Sí, n'hi ha gent que no se creu encara. Me fan parlar però dic que no, que no eres tu, home, que si és un senyor major de 60 anys, i dic que no, que sóc jo, que ho faig jo. Clar. Sí, sí. Home, ara, la veritat és que des que sóc president, pues, apareixes en més coses, no? La gent te reconeix un poc més, però sí que és veritat que encara s'estranya molta gent que siga jo el que fa el que fa el que fa, el que fica la veu en el palau. Però si sí, algú me reconeix, algú me diu, ai, pues jo pense que esta veu me sona, de, de, de què fas per ahí? i com faig bolos per ahir, que també altres falles me conviden a fer presentacions i tal, bueno, a poc a poc se va conèixer, el que tu dius, és un món tan xicotet que al final es coneixem, eh, eh es que estem sempre ahir els eh, presidents, es els que estem clavats en el món de les falles, es coneixem pràcticament tots. Mm -hmm. De fet, ho tenim per ahir. No sé si després vol que rescatem i les paraules que tu dius a l'exaltació per a que es creuen ja que físicament és este home que sí, el que no està, no. el que està parlant. <laughs> Mònica, eh, a veure, jo que sóc una abanderada de la dona i que tu, uh -huh. a més, pues, encarnes no? ese, ese mensatge, pues, també sou presidenta, vull dir que estic molt involucrada i al final pues, eso és un reflexe no? de moltes lluites. Eh, se t'ha criticat molt també per ser fallera major, com si no entengueren que, que a la fi una dona pot triar ser faire major en totes les conseqüències que això no és fer-te objecte. Sí, jo és que... Per això dic que s'ha de prendre en humor, no? Perquè les crítiques venen per tots els costats. Esto és es cuerpo a tierra, no? I i jo he sigut, abans de, abans de ser fallera major, jo, jo he sigut de l'executiva de, la, de, de, de la falla, jo vaig abans de ser vicepresidenta del govern valencià, vaig ser vicepresidenta de la falla. Això ha eh, sigut, eh? pas per dir. Exacte, vaig fer el rodatge previ, encarregada dels temes de cultura, Rafa era el meu delegat de cultura, i ja ferem molta amistat, ell i una colleta... Això vol dir que ara seré secretari de cultura, o jo també <laughs> ah, tinc el rodatge fet? No? Ja, ja tens el, rodatge, estar, el rodatge clar, fet. Ja, el ja tens el rodatge fet, no? Entonces, bueno, jo ja m'he jo m'he forjat en la falla eh en, en llocs de decisió i de de representació en l'executiva i i avui en dia les falles és és un món eh, absolutament eh amb tots els tics eh, que té la nostra societat i ara hem vist el 8 de març i ja gran mobilització de dones però jo a vegades també me pregunto per què a les falles se li exigeix algo que no se li a la resta de la societat doncs pues clar que encara n'hi ha desigualtats en les falles però com les n'hi ha en el món laboral com les n'hi ha en unes empreses com les n'hi ha en els consells d'administració doncs pues que no n'hi haurà més dones executives en, la, en les falles que, que dones executives en les empreses però aquesta crítica se li fa a les falles, no? I ser fallera major al final, pues, bueno, és un altre paper dintre de la falla. És un altre paper, però no te convertís en un, en, en un objecte ni, ni, ni res de, per l'estil, sinó que aquest any tot gira al voltant teu, no? Jo, de fet, també me vaig criticar en una rara de premsa, jo vaig, ser, jo vaig dir, mira, el millor que puc fer com a fallera major és callar-me, però no per res, sinó perquè eh, ells tot ho duien en secret i és lògic que el monument era en secret hasta que es va veure el bosseto i es va presentar el bosseto eh, la presentació era secreta Vamos, jo no sabia res i me la pegaren bé perquè, mm -hmm. perquè no sabia res fins i tot va vindre un quadre de dansaes que jo tampoc sabia res que havia estat en elles per al el matí m'havien estat ajudant a vestir-me i tal i després vingueren a ballar i ho tenien tot callat perquè bueno, pues és un poc com el teu any en el que a tu pues, te ho fan eh, tot eh, girar al voltant teu no? I en aquest sentit, bueno, pues, tens un paper més expectant, però això no vol dir que tu no tingues veu i vot i que les falleres majors al final eh, pues, molt a dir en el sentit de que tot se fa encarat a elles, no? Jo és es que crec que ens hem de relaxar tots un poc, és ¿eh? es que la gent, com li agrada, com li agrada a la gent de criticar, eh? que també se poden dir coses boniques en, en la vida. También, no? Eh, sí, però a mi això, me, a mi això realment crec que és perdre molt el temps. Si és molt bonic dir-nos dir les coses boniques, no? Perquè per lo negatiu ja... Ja, ya... estan altres coses. A Clar. és que la nostra falla és exemple perquè, si no estic enganyat, foren la primera falla en de tres dones presidentes. Sí. Va ser la primera vegada en la història que tres dones estaven al capdavant d'una falla. O sigui, que és el que diu Mònica que se pot que evidentment la figura de la fallera major és la que és, però ha evolucionat molt de com anem abans. Mm. Ella pot, eh, jo li he preguntat coses en els actes que hem fet, com els premis Tizona zona, mm. con la presentació de desbosos que fem ella no és que fora estigués a somrient i ja està, sinó que presentava l'acte també, o donava el premi, o sigui sea, que intentem involucrar a la figura de la fallera major per a que no sigui estar-hi plantada i ja està, no? I per supost, és una companya més de la comissió, que si les juntes pot baixar, pot participar, per dir el que li agrada o el que no li agrada, però, bueno, eh, també hem de reconèixer que la figura de la fallera major és el que és i el que diu Mònica, que jo he defensat sempre, no? que les falles no som una cosa a banda de la societat, però m també m'enorgulleix dir que les falles són exemple de democràcia, de d'igualtat i d'espais de, lliures d'insults, de, de, pues, de tolerància, no? que pareix que és el que diu, que sol ser critica a l'horroí, però una cosa tan bona com és, la, com és això, que som exemple de democràcia per a, per a moltes coses, no es diu, no? No, no? una cosa tan important. I, i escoles de formació Vull dir, els xiquets ja de, de menuts... I les xiquetes aprenen com relacionar-se, com prendre decisions col·lectives. És una escola de formació democràtica, també, les falles, no? Com a entitat de transparència. Els contes se canten tots els mesos en les juntes. Vull dir, eh, jo crec que la societat també tindria molt que aprendre de les falles. Però jo crec que molta gent que critica és que també critica des del desconeixement, no? A mi això és el que més m'enerva, me no? Perquè un no pot criticar, però des del coneixement de causa. Però n'hi ha molta gent pues que té més llengua que coneixement i entonces critiquen sense saber realment què és una comissió fallera. Nosaltres els Premis Tissona, per exemple, són uns premis que se donen a dones que han sigut invisibilitzades al llarg de la història i que han fet festa però mai han tingut un nom perquè el nom sempre tradicionalment ha sigut dels homes, no? que són els que han posat la firma. Quantes artistes falleres n'hi ha que confirma l'home però elles estan igual modelant i pintant i bueno, pues nosaltres traguem de la invisibilitat amb aquests premis també a aquestes dones i, bueno, i anem, anem evolucionant també, eh, però jo crec que en algunes coses anem un poquet per davant de la societat, i també estaria bé que això se reconeguera no? a les falles. Estem parlant de, de crítica, i la Moisés Domínguez ens deia. jo crec que té raó, que és un esport olímpic criticar, eh, mm. però en el tema de la indumentària valenciana algú que li ha agradat un, un model de, de vestimenta mm és impossible que el pugues convèncer del contrari. Per exemple, eh, en el cas de, de, del vestit de Mònica. Mm. Tu has triat un vestit de Mònica que ara ens definiràs sí. eh, i n'hi ha gent que li agrada moltíssim i el defensa a ultrances sí. i després altres que no els agrada i és impossible que es pugues convèncer el o contrari. explicar no, el, el per què d'aquest vestit. No n'hi ha conciliació possible. No? Es pot contar d'una una miqueta, el teu vestit? Sí. Bueno, no és este, este és es el segon, no? però este és es, eh, un altre estil, el que portava el dia de la presentació, el de la presentació que és el, el, el vestit de Fallera Major. És pues un vestit inspirat en les primeres dones que van ser falleres majors de València a principis de segle. I aleshores és un vestit que és un teixit al càzar, en, en gris, eh, és un vestit eh, bueno, de, de cotet, de, de, farol, no? i jo me vaig posar en mans d'un indumentarista, de Xavi Rausell, que ha estudiat molt, sobretot i sa part de la indumentària de principis del segle XX, ha estudiat molt les primeres dones que foren pioneres, que se presentaren al, al concurs de Miss Espanya vestida de valenciana, i va ser impactant i va, i va guanyar, no? I, i, bueno, i en, i en, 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 eixa, en eixa imatge icònica de, de lo que és el naixement de, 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 la figura de les falleres majors és en la que està inspirada el vestit és molt purista clar, avui en dia tot s'ha fet més còmode més comercial eh, i, i, jo ho entenc eh, perquè vestir-se d'esta manera en totes les peces que jo parte damunt i que les manteletes no estiguen cosides i que tot estiga manual i te tinguen que vestir perquè jo realment els vestits que he dut sempre, que són eixos que gastem ara, que pues, en els corxetes teu tanques i teu pas tancar i te pas vestir a soles, en eh, no, no te pas vestir a soles. I jo entenc que també les dones tenim que buscar la practicitat, eh, perquè aquesta sí. vida pues, va tota molt ràpida. Mm. Però bueno, nosaltres hem buscat precisament per això, perquè em diuen, tu vas estar molt mirada, anem a buscar eh, eh, una línia més purista, més tradicional, que està inspirada en aquesta imatge icònica de, la, de les dones valencianes de principi del segle XX, i així jo me vaig posar en les seues mans, la a l'Acadèmia Canem eh, és la que s'ha encarregat de cosir-ho, i que també me pareixia bonico, no?, perquè d'alguna manera també estem eh, afavorint que gent jove eh, s'incorpore a lo que és la indumentària valenciana i que no se perga l'ofici, perquè si no hem acabant, si no anem incorporant noves generacions a estos oficis, pues també correm el risc de que, de que vagin envellint, no? I doncs vaig dir, bueno, també és un projecte formatiu per a, per a els homes i dones que estan en aquesta acadèmia per a continuar un poc la tradició i això va ser la decisió i bueno, n'hi ha gent que li agrada molt, gent que no li agrada a la mafalla ja n'hi ha algunes que m'han dit ai no m'agrada el vestit, m'agrada més más este bueno, ja, això és a, a gustos colores, no? Però Pero bueno. ni hola Mònica, no me gusta nada sí, el vestit. sí, ni bon, hola ni, bon, ni bon dia, dia. me gusta más el otro, dic bueno, pues bé, és de, és de veres que avui en dia agraden més els del segle XVIII no? Mm. bueno, és és com tot, però, però també volíem donar un missatge no? I, wow. i reivindicar a aquestes dones de principis de segle que van ser les pioneres de lo que avui ja coneixem com la festa i les falleres majors. No? I este segon també és de l'escola, no? També sí, fet, Sí, tot, uh -huh. tot la, ho ha fet en l'escola, sí. Molt bé. Crítiques teues, què? Jo, no, este es de fa temps, eh? Es de d'escola, però de fa temps. De la meua, la meva de la meua casa. Tu ets molt templat, a tu te senta tot bé. Sí, jo sé que estar al meu costat no <laughs> lluís tant, però clar. No, és... Es... claro, és es que me deslluïsses, claro. veus? No, bé, a veure, és eh, eh, es que jo, a mi me preguntaven, oi, el vestit de Mònica i tal, i jo, che, ha sigut la seva decisió, doncs pues ja està. Deixeu-la. Clar, jo la veia feliç. Jo la gent que en respecte li diu, mira, Mònica, tots els respectes. No amargar l'estil, el color no tal, ho accepten, però d'ahir a ficar-se en ella, en lo personal i altres coses, pues, i lo, lo pitjor és que aprofiten i no s'adonen en compte que n'hi ha que separar el que és la política de les falles, perquè no la critiquen a ella, critiquen a la nostra fallera major, de pas critiquen als xiquets, que això és el que més mal me sap, que per culpa d'aquestes coses critiquen als xiquets, perquè me critiquen a mi me dona matei, no, la mateixa, no tinc problemes. Però a xiquets ja la meva comissió, que està peleant ahir per a fer falles, que per culpa d'aquestes coses que no sapiguen separar... Jo li veig tot de respecte. Jo, Mònica, jo te vi preciosa, perquè estava feliç, és es que estava molt radiant i molt, i molt feliç. És una fallera major que ho està vivint, però tots exacte, qualsevol sopar que fem, és es que està nerviosa, dic, ui, què tinc que fer? Ja me puc anar, i ara què tinc? Te... M'alces, no m'alces? Viuen amb molta intensitat, no? Jo crec que això eh, està més enllà de les crítiques. No? Hmm. Has dit que era un somni de fa sí. de fa anys i suposa que com qualsevol faera major tindràs uns actes que voldràs viure, no? Més que més que altres, no sé si la crida que diuen sempre si has pogut viure la sí, no, una manera especial. Sí. La crida la vaig veure des de, que que la vaig veure des de l'altra costa del Pont. M. Uh -huh. Me va emocionar molt la eh els dos discursos, eh, perquè crec que la fallera major infantil va estar molt valenta eh, invitant els xiquets i també cantant i, i la historieta, no? I després el discurs de la Fallera Major de València eh, me va encantar, no? Eh, crec que era molt representatiu de lo que som les falles, no? I aquesta manera oberta, hospitalària, eh, inclusiva que tenim de, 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 de d'integrar bueno, la, la, la diversitat i també a, a, la gent, diguem, que no és fallera, no? Eh, això d'obrir els casals me va agradar especialment, no? i, i vaja, eh, ara en el que ve, pues tot, esperé eh, espere viure la replega de premis, perquè espere que tinguem premi, ja. Sí, doncs, sí. Algo caurà. No, no ho res encara, de llibret ni res encara, no? No, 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 teniu cap. Ja no, el llibre ja està, decidit. no, no, hem tingut, Val. no hem tingut res i dels premis dels altres que s'han presentat, del picota i tal, no, encara no ho sabem res. Bueno, bueno. és que ho diu, en una planta que em fa molta gràcia. Sí. No, pues això, Ai, els premis, no. Ai, que premis, jo, jo espero que tinguem premis i, de, i després l'ofrena, l'ofrena sempre també és molt emocionant, no? Eixa, eixa serà difícil però bueno. Sí. És el dia... No. El, el dècet. El dècet a les 9 de la nit aproximadament sí, passeu per la plaça. Sí, el sector comença sí, com a les 8, jo sí. calcule que a les 9 estarem passant. Nosaltres que som els cinquens? El sisè. Sí, sí. Sí, a més com últimament el que han fet de la desviació va tot poc fluir. Va fluid, molt horat, i, sí. sí, sí, sí suposa que molt... sí. a les 9 estarem passant. Però això sí, per mi sempre és un acte molt difícil, no? Perquè ahí contindre les emocions és complicat, no? Tu fas més lent. Però fes-ho sense contindre emocions. Claro. Ja. Yeah. No? Sí, es de ver fíjate, si no és de veres, fíjate, si només he pensat-la ja m'estic sí, emocionant. Oh, ah, no, totes les càmeres estaran més També. que mai ahir damunt. Molt, sí. a mi m'he donat eh, molta por, no, però eh, jo estava en el xurat de Rocío, de la Fallera Major de València, i en les proves que fèrem s'emociona molt en la Mare de Déu, en la figura de la Mare de Déu, qualsevol fotografia, mm. i anarem a la Basílica, a una de les proves a, a, que ens mostrarem per dins, i no para de plorar. Entonces mm. jo pensava, mare meva, esta chica en la ofrena seua... Mm -hmm. Ui, va a ser... Serà claro. un mar de llàgrimes tota sí. l'ofrena. Però és es que es és complicat con tindre l'emoció quan entres en la plaça, no? I jo ja sempre ho deia, no? Quan, quan, quants més anys complisc, més no? No me costa, no? Eh, no emocionar-me passant per la mà de Déu. Quan era més jove era una altra cosa, no? Però cada volta, cada any que passes han passat coses en la teva vida, bones, roïnes, no? Has tingut pèrdues i entonces quan passes per ahir és com... És un punt d'inflexió, no? Ha passat un any... I, i, i tot. Fas un balanç, no? Té... Sí, fas... és com, no sé, també quan acaba l'any, que te és el raïm i jo, jo també plore, no? Perquè és el moment en el que dius, ostras, però en la Mare de Déu i a més quan entres en la plaça de Reben se fa i silenci, no? És com molt sobrecollidor, no? És, és, TV tot damunt i doncs, te venen totes les imatges i siguen bones raïms. El primer any que vaig passar els meus fills, òbviament, quan i jo passia pa, pa, sí, en Emilio, eh, uh -huh. era bebè, eh, bueno, ahir volgué caminar, no? però en un moment donat sí que el vaig agarrar a braç i clar, aquests anys, per exemple, els anys que van néixer les meves nebodes, els anys que te falta algú, pues, ja, quants, i quan més anys complixes, més coses dices tens ja en la motxileta, no? Però, Però bueno. És que no fa falta ser creient, un fervorós admirador de, de la Mare de Déu, no? Jo, encara que no siga creient, passes per allí sí. però és que emociona, és que és la imatge entres per el Miquelet, te la veus allí tota la gent, el silenci, la llum i tot, que és un acte que jo crec que és dels pocs actes que tots els fallers van, que no, no, no falla ningú és que estar molt malalt o, o, o molt indispost per a no anar, no? Però és que t'emociona, és un acte, com diu Mònica jo me'n record de passar en la meua filla que tenia tres mesos, al costat de la meua dona, i és que era emocionant no sabies on mirar, si a la xiqueta, si a, les flors, a tot. Era un, acte que, que impressiona, la veritat. Sí, sí, impressiona tot el món, vull dir, independentment de les creences, com diu Rafa, vull dir, és ese moment sobrecollidor en el que dius, buah, te cau el pes damunt de, de tot, de la vida, no? I després la imatge de la Mare Déu, que és molt és també molt icònica, no? la maternitat, del, eh, la primavera, en les flors, és, és com el renaixement de, no? de la vida després de l'hivern té, a banda de les persones que, que, que són creients eh, el, el, el simbolisme de la Mare de Déu no? amb la qual qualsevol persona al final troba eh, un simbolisme en el que, en el que sentir-se identificat no? un sentiment no? a mi m'agradaria pausar Saps? com que estàs veient una pel·lícula i posar perquè se me passa massa ràpid el moment sí. d'entrar és que dius, Aixes de ja està, ja estic ja per cavallers sí. ja, ja ja t'han llevat el ram i dius, sí, ja, exacte. ja, com que sí. sap a poc, veritat. Sí, dos hores esperant allí i el paró i tal. I diu, che, però si ja estic en l'autobús, què passa? No, no m'entera sí. de res. Sí. És una llàstima. Sí, a més, te'l lleven, eh? Que jo te veig a dir... Sí, te'l lleven, te'l lleven, te'l lleven. Espera un moment, no, no. Que vull donar jo. No, no, te'l lleven, te'l lleven. Claro, tenen que anar rapidíssim. perquè, no... perquè si no, no fluís. Sí, sí. Has recordat que ha sigut jurat. T'imagines tindre Mònica de candidata? No. Aniràs a la preselecció? Què farem no. ahir? En ixe, jardí no vaig acabar. No? Ja seria massa, no? no? això ja seria Però igual tu penses, d'ací a hay... ahir... No no, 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 no. Jo ja he complit la meva etapa. A més, jo vull ser fallera major de la meva comissió. I això ja ho he complit i ara ja pues, a seguir creixent en la comissió. Si no, me presentaré jo. Que a mi sí que me faria il·lusió ser fallera sí. macho. Eso sí. seria un canvi. A mi me jo com con Julio Torma, a mi me ser fallera major i desfilar per ahí, tot el món darrere meu. A mi me encantaria. L'any que ve me, me presenté jo, no Venga, te preocupes. te no votaré. Sí. Vale. Y se ¿no? també. jo veig com se si ho estan passant ara, ara que ho he viscut a prop, eh, en Rocío i tota la colla, clar que me presentaria. Si ho passen bé, Has conegut sí. a la cort, sí, a, la sí, a la sí, Major, sí, tal, Sí, sí, bueno, les he conegut fein. primer per la meva activitat claro. com a vicepresidenta, òbviament, en el govern, i, i després també ara en els actes fallers perquè he tingut la sort que algunes presentacions i a la entrega de recompenses dels, eh, del Bunyol de Brillants i Fulles de Llorer també teníem membres de la nostra comissió que rebien aquests 30 anys de, de ser faller i, i sí que hem coincidit ara també en les qüestions de, de falla per ser faller a major, però primer la vaig conèixer per la meva responsabilitat, no? Uh mm -hmm. que tinc tres dos vessants. Molt bé. Hem de canviar moltes coses en les falles i hem de mantenir moltes coses també en les falles. No sé si des d'aquesta perspectiva també has tingut, no sé si es va als casals, suposa que no és si igual rebre una fallera major, pues qualsevol com podria ser jo en el meu any, o un casal en el meu sector, que arribar tu, no? Com tant rebut la resta de falleres, heu pogut parlar o t'han demanat opinió de coses que probablement altra persona pues no se pues no sé n'ho no faria. És normalitat. Sí? Jo, sí, en prou normalitat, tant no... no, o algo, no, tu. bueno, sí, alguna gent s'ha fet fotos i tal, però, però en les falleres, per exemple, en tota normalitat, no? Com una més, i hem parlat més de coses així, de, uh, no sé, de, de més domèstiques o... Tota de, no de, No, per exemple, no, no m'han preguntat. Els tampoc. I això està molt bé, perquè... perquè... Eh, uh, bueno, en algun president també he coincidit en, eh, en una entrega de premis que fèrem a, en un congrés de neurociència un, un, bueno, i uns, uns projectes que vam fer uns instituts i justet la filla d'un dels presidents del meu sector rebia el premi no? i això va ser molt bonic i ahir sí que bueno, pues te veus en altres àmbits però de normal hem parlat de coses molt, molt d'anar per casa molt, pues, lo que se parla de normal no hem parlat de pressupost de la Generalitat això està molt <laughs> bé i parleu-nos del monument. Jo vull conèixer la falla, en què consistís, el lema, no sé. Doncs pues l'infantil està molt xulo, perquè són les, les festes i tradicions de, de tota la comunitat. El, fem una representació, con tanta València, Castelló i Alacant, lo més important, les Falles, les fogueres i la Magdalena, però també la Setmana Santa, el Corpus, o sea, la veritat és es que és molt muy... ha sigut casualitat que siga aquí la amiga, la vicepresidenta, però està molt, eh, representant les festes de de la nostra comunitat i el major eh es, pues crítica a la situació actual, al món actual, a tot es, es diuen el lema a la terra que és enterrar tot el que no ens agrada de, del món, de la corrupció, de la contaminació, tot el que no ens agrada a la terra. I aprofitem l'excusa per a fer un repàs a, a tota la crítica tan local, pues, i és Fuset, és mm. l'alcalde, i és el nostre canvi de falla, mm. del canvi de nom ah. de la falla que tenim que ah. canviar. Sí, eh, no de guerrer, de, de templària, és que hi ha de templària. Però això, pues, com una falla més, pues, fer crítica d'un de, un poc de, del nostre voltant més, més actual. I t'emportaràs a tu mateixa, a ta casa, o què faràs? No, menys, no, no, jo a no. mi mateixa no, no, no. De darrere? <laughs> no, però saps què passa? Te vas a cremar, no te vas a cremar. Me vaig a, a cremar, perquè jo crec que és lo que toca, no? I més aixina, una cosa tan tan una, una, crítica i aixina. I la teua falla? Raro és l'any que no hi és, se, sempre te cremes, ja portes uns anys cremant-te. Cremant ja porto sí, uns sí, anys sí. cremant-me, ja. Però sí, sí. està bé, sí, sí. és que això s'ha de cremar tot. Sí, jo, a més, crec que la falla s'ha de cremar. Ja s'indulta un ninot i i la resta pues, se crema, perquè esta, és es la essència, no? que cremem tot i comença un any nou, no? Mm -hmm. I, i la primavera pues, du la vida nova i du un any, i ja, a la setmana ja estem buscant mm -hmm. bossetos i tal per l'any que ve, no? que és un poc el cicle de la vida, és com, és com una alegoria del cicle de la vida, entonces jo crec que el, que el foc purifica els deberes i que se cremeixen i no també, me faré fotos en ell ara quan, quan el plantem de templar m'agrada molt i genina que estic jo allà en un espasa i clavant-la en l'àngel de l'Alcázar sí, i tens el Timoni que és l'alcalde no? el Timoni fa de dimoni. és l'alcalde i l'Àngel és Calabuig, un company, de, un fanya, company sí. de la nostra falla ah, oh, molt bé, t'has vist molt a l'exposició del Ninot? alguna cosa he vist, ha vist una que m'agrada molt que me, me vaig a riure perquè està Pere Fuset diguent-me en el segle XVIII té un ah, moño sí. I, i jo li dic <laughs> me tienes hasta el oño ja molt bé me vaig riure moltíssim me vaig veure muntar de fotos a l'exposició és sí. Es la posició de Pere Fuset perquè sí. és que va, sí, a caminant totes, sí, i totes. que a dos metres és Pere Fuset sí, sí. sí. que avui per set ve a Alcones i Palomas sí Pues, També. sí, sí, sí. està omnipresent. Que estiguin sí. l'altre dia visitant la visita oficial a l'exposició i de unes dones, mira, ai mira, un himno de Mònica, i se giren i, ui, si està així, tenim al costat. I Ai, això va ser molt sí, gràcia, sí. se i se va fer una foto, perquè clar, sí, sí. estàvem comentant el ninot i de repente estic jo al costat i se queda a la com sí, dient, què ui, què està <laughs> passant? I com porta el xiquet? Vull dir, bueno, els teus fills en general, però el teu fill xigotet és el que el president sí. infantil, com pues porta? la veritat és que ens ha sorprès, eh? perquè sí. ell és, el meu major sempre ha sigut més, més paraet, i més contingut, i més educat, i el, el menut ha sigut més trompellat, no?, i pensàvem que... Jo, sé, jo els vaig advertir, dic, este no és com Luis, eh? este ah. és una altra cosa, perquè Luis va ser un president. Però escolta, ha pegat un canvi? Sí? Sí, està formal, se planta en l'escenari, se posa tot és, que a vegades li dic, xico, no, això no és l'exèrcit, vull relaxar un poc. No, no, se va pres en sèrio i la veritat és que ha madurat molt, en guany, sí, i li ha servit per per amadurar moltíssim. I pregunta sempre, i sí. què tinc que fer? I ara m'hi fico així, o un més mm. al costat, o tinc que donar dos besos? Sí, sí. O sigui que la veritat és que l'ha vingut Molt bé. Molt disciplinat, eh, mm. el, sí. L'ha agafat el protocol? Sí. Mm. Ha sigut fer la president i el xiquet ha madurat. I si no és que, si teniu trompellats, eh, <laughs> feu-los feu el presidents, feu feu els presidents feu presidents. <laughs> Molt bé. Ens falta demostrar que Rafa és la veu de... Jo ho ficaria, Les perquè segur que no... És sí, que... Sí, ah, ho tenim per ahir, Joana, no? El tenim el vídeo per ahir? Vinga, pues anem a demostrar-ho, perquè no és un home major, este, este és es un xic jove. I després parles, així. Uh. Bueno, ja tinc trenta pico, eh, ja vas va, complint anys, eh? <laughs> tira, tira. Vinga, a veure -ho. Valencians i valencianes, de naixement o dret, estan o habitants de la ciutat de València. És hora que els fallers us presentem a nostra regina per a rendir-la els honors que la seua distinció mereix. pel conjunt de virtuts que atresora i que la fan digníssima portadora de nostra més alta representació. Eh, Rafa, que este discurso està de memòria. O sigui, o... jo o... me de memòria. Tu, tu te'n saps, te ho has après, però sí. n'hi ha gent que és que... Sí, m'he trobat a gent en aquests 12 anys que ja porta fent-lo que diu que m'imita que a la seva falla dic, no, jo és es que t'he escuchat i lo hago com tu i te imito i, me... I falles que ha anat que agarren el ese mateix discurs o adapten a la seva falla i presidents que m'han comentat no, jo és es que te veo i lo hago igual i tal i si vos dic la veritat a mi no m'agrada a mi mateix sentir-me no m'agrada res, jo sempre me trobo defectes de, ui, així no m'agrada tu i esta vocal no l'ha fet bé, ahí sempre tinc un fallo. mai ha sigut un any que jo me n'he del palau content en el treball que he fet, i no m'ha agradat no agrada gens escoltar-me. I tornar, no? Ho lamentem moltíssim, Rafa. No, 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 estem al no, moment que has passat. No, el que que lamentem no. moltíssim este moment que has passat. No, ja, va. Ha sigut va, breu. Però si tens una veu preciosa. No, Però a nosaltres lo que passa és que és molt normal, perquè a nosaltres ens ha fet el soff des de pf, no sé si, 15, tota la vida. 15 anys o per ahí. Sí, almenys. En la nostra falla, esta veu ha sonat sempre, en les presentacions des de que, de, bueno, alguns des de que tenen ús de raó, els meus fills no han sentit una altra veu que no siga la teua i per tant, eh, per a nosaltres és molt normal no? entonces sentir-lo en el palau o sentir... no, és, no és extraordinari perquè és la nostra veu de la falla, no? ara també és la veu de, fet, de les, les falles sempre me diuen, calla ja, pesat, dis al micro ja que sempre estàs parlant que sàpiga Rafa, igual ho han dit, que el dia que estava llegint el tirant en la Jordana, en guany, sí. estaven eh, les tretxes xiques, encara no hi havia fallera major, uh -huh. i totes estaven ja imaginant-se escoltant de Rafa que estava fent el seu discurs, però clar, llegia el tirant, a mi sabeu, no? I, i sí. estaven totes mig plorant. Home, m'ha passat coses molt friquis. Eh, després d'acte, de jo tinc que gravar a Falleres el despertador, l'alarma del despertador al no. meu de... Bon dia, Maria José. Desperta, que sóc les 8 del matí. Coses de set m'han passat. És una idea, molt... eh? No t'aniràs avui sin fer-me lo també. Vale, va. Vale, Però va. si al, al GPS va, anem a escoltar també la vale. teva. Vale. Bueno, pues... A l'esquerra, la falla exposició. <laughs> a la dreta, gire cap a la Jordana. ¿Sí? N'hi ha una carpa una carpa, desvíese. Podria ser la veu de les Falles de, de del del GPS de Un GPS fallero. Mira. Sí, eh? ¿Tú ¿Y anem si a parlar de una, de internet, <laughs> Marica, una PP, una app amb la luz de Rafa. Una PP en un en un GPS sí. fallero que te digan on estan les carpes sí, sí. tal i Ara tu digues el... "Visite de cultura". Ai, ah, pues, sí, pues molt què ho passa ara a ell? Pepa. Eh? Pepa, molt... No, ve Fuset ara, no? Sí. Sí. Ara parlen ella. ara ja, ho però, ho si sí. vols, molt bona idea. Ja, ah, ja, este carrer està este tallat. tallat. A partir de tal hora, tornarà a obrir... Bueno, la teva veu serà sí, molt sí. millor. sí. sí, No, ho fareu, fareu. Em pareix una bona idea, eh? Sí. Home, oh, és que deixen unes coses al remat. Te volia dir, eres un dels pocs homes que jo pense que fa sospirar a la vegada, tantes dones. Perquè a l'imatge estaven totes... Estaven... Ai... No? ¿A sí. l'hora? Sí... Això és molt guai, no? Però a mi és complicat perquè com ho estic fent, estic cara a la paret, no m'enteré de res. Perquè me peguen per darrere, no m'enteré de res, no? Però sí que eh, re molta estima de, de moltes falleres i de molta gent i emocionades que te diuen, ai, m'has emocionat, m'has... Però sí, vaig a llegir, tampoc fer molt de, més, de no? També, també. I de dones i de dones, també, també. I de amants, sí, sí. de amants, també. Peter, quan quan Vacha, te sí. va a ficar ahí i el fallero està per a tirar una mascleta. Sí, sí, no, tinc no, admiradors no, per Twitter, sí, sí. I va a ficar, no, mai m'havien dit una cosa així. Sí, mai. Sí, és que heu tingut xarxes pels dos. Pels dos, pels pa, pa, ah, pa, pa sí. homes i dones, nosaltres som inclusius. Eh? El nostre casal només entrar posa que és un espai lliure de masclisme i de l'EGTV fòric. Sí. Molt bé. O sigui que allí tot el món és benvingut i és un espai segur lliure de masclisme i de fòbia contra el col·lectiu Ja pues que m'has convidat, pues aniré, eh? perquè com has vingut tot, tot el món, no? a nostre està claro. obert per no. a la bona gent. Sobretot per els mm -hmm. esmorzars, que és l'acte més important la sí. de Ai, no, no sí. Facis molt... Que estic jo molt preocupat. Lo dels esmorzars és el que més mal de cap m'està donant. Jo donat. tinc una, una ara? Ara per Perquè rendir. són molt oh. exigents. I entonces fem sí. dos, la fallera major infantil i dos, eh, eh, la fallera major. I jo estic molt preocupat. <'ho> és que és la juguen el, el nostre sí. majors en aquests actes on, on se l'ajuda en el regnat si està bé sí, o no està bé, si claro. pot continuar o no has pogut fer-ho bé tot, tot l'any que com en l'esmorzar no ho facis bé ja, ja pensat que fer, Home, què fer? des de Corunya ja tenim un, un ah. company faller en Corunya i ja fa una setmana mos fica en el dia de la replegà sí, teníem clar. ja el tuit en la foto les llonganisses dient a espai en els esmorzars eh? i jo estic molt preocupada és el que més sí, me sí, preocupa sí, sí. <laughs> És molt interessant, és que no he viscut aquest tema. No, però pues no. la nostra feia les esmorzars són molt exigents per esmorzar, sí. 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 Ja sí. Es que... Sants, Com la no n'hi ha gent de que... calent, té que haver algo de calent. No li fiques només pernil i formatge, No, no. no, no. Jo estic pensant, no, no, pensant no, no, que la, la meva filla siga fallera major infantil, ja estic pensant què faré en les esmorzars, no perquè que és important el tema. No està pensant què li posarà la xiqueta, ja. però que té que estar en l'esmorzar les llonganisses, això... Ja... Sí, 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 vale, doncs pues molt bé. Bueno, Una cultura en, és, fallera, fallera. La propòsit de l'Axel de Semónica era telemaratón. Anem a continuar tu i la telemarató, Venga, vale. perquè portem així des de la mascleta ara estem al remat i encara ens queda molt de programa. És que parlàveu de bici, és que nosaltres les falles és bici no, no, pur. Sí, sí, bueno. Està vale. en la mascleta, ara sí, en fin. Bé, i rebent a falleres majors i desitjant-les pues, el millor. Gràcies. El millor, que sigues molt feliç en el teu somni sí, sí. sí. i que disfrutes de tots els actes i d'això de frena. Gràcies. I que flores ben a gust, Mònica. Gràcies, Rafa. Rafa. Gràcies.